Hola, amiguets! Avui us explicaré una història molt bonica sobre 3 porquets que vivien feliços al bosc. Eren germans i un dia la seva mare els va dir: «Ja sou grans, aneu a construir les vostres pròpies casetes». I els 3 porquets, amb molta il·lusió, van començar la seva aventura. El porquet més petit, que era molt juganer, va decidir fer la seva casa de palla. «És molt ràpid», va pensar. Amb un 3 i no res, la va tenir llesta. I sabeu què? El porquet del mig, que era una mica més mandrós, va escollir la fusta. «Així podré jugar abans», va dir. Va tallar uns quants troncs i, pum! La seva casa ja estava feta. Però el porquet gran, que era molt savi i previsor, va pensar: «Una casa ha de ser forta i segura», i va escollir els maons. Va treballar amb molta cura, posant cada maó al seu lloc, un per un. Va trigar una mica més, però la seva casa era la més resistent de totes. I sabeu què va passar després? Un dia, un llop gran i amb molta gana va aparèixer pel bosc. Va veure la casa de palla del porquet petit i va dir: «Bufaré i bufaré, i la teva casa enderrocaré». I va bufar amb totes les seves forces. I sabeu què va passar? La caseta de palla va caure amb un puf! El porquet es va espantar molt i va córrer cap a la casa del seu germà del mig. El llop va seguir-los fins a la casa de fusta. «Bufaré i bufaré, i la teva casa enderrocaré», va cridar. I va bufar i bufar, i la casa de fusta va fer crac i va caure. Els 2 porquets, molt espantats, van córrer amb totes les seves forces cap a la casa de maons del seu germà gran. Quina por devien tenir! Els 3 porquets estaven tots junts dins de la casa de maons, tremolant de por. El llop va arribar i va intentar bufar de nou. «Bufaré i bufaré, i la teva casa enderrocaré». Va bufar amb totes les seves forces, una vegada i una altra. Però la casa de maons ni es va moure. Estava ben forta. El llop, ja molt cansat i enfadat, va intentar entrar per la xemeneia. Però el porquet gran, que era molt intel·ligent, havia posat una olla d'aigua bullint al foc. El llop va caure dins de l'olla amb un splash! I amb la cua cremada va fugir corrents pel bosc, sense mirar enrere. Mai més va tornar a molestar els porquets. I així és com els 3 porquets van aprendre una lliçó molt important. El porquet gran els va ensenyar que amb esforç i treball dur podem construir coses fortes i segures. I tots van viure feliços i contents a la casa de maons, jugant i rient cada dia. Recordeu, el treball ben fet sempre té la seva recompensa. Fins a la propera història!